Bona nit i benvinguts al Cardedeu Informatiu, dedicat a la cinquena mostra d'entitats i associacions de Cardedeu. Seguint la política de rotació que té l'Ajuntament per aquesta mostra, aquest any el barri dels Estalvis és l'anfitrió, i concretament la plaça de l'Alzina. L'activitat que obre el programa d'actes és un concert de l'Opardal Roquer al bar Tarambana. Molt pocs coneixen el nom de David Esterri, però per les Terres de Lleida el nom de l'Opardal Roquer és força sonat. Aquest cantautor i contrabaixista porta 20 anys amb els seus dos companys, el bateria i la guitarra, pujant pels escenaris de les Terres de Lleida i en algunes ocasions arreu de Catalunya. L'Opardal Roquer ha aconseguit crear el més ballable dels rock and rolls dels anys 50, donant un toc d'originalitat i diversió en els seus concerts en directe. Energia i dinamisme concentrats en molt poc espai i molta música. Es defineix també com a cantautor, ja que dona importància a les lletres de les seves cançons plenes d'ironia i d'històries quotidianes. La unió dels tres membres va sorgir en una trobada en un concert i des d'aleshores no s'ha separat i no han fet cap canvi de personal ni cap incorporació instrumental. Durant tota la nit es van poder sentir les peces del seu repertori, el qual podem trobar en els 26 treballs discogràfics que han editat.